Aquest dijous al vespre s'ha fet a la sala de la columna el pregó del Mercat del Ram. L'arqueòloga vigatana Imma Ullich ha estat la pregonera. El pregó va girar al voltant de la importància del Mercadal com a element de cohesió i creixement de la societat vigatana a les diferents èpoques. També va fer referència als orígens de la ciutat, de la transformació d'Ausa a Osor i el que això va propiciar. A veure, una cosa que vull deixar clara. Vic és una fundació romana, ho diu aquí, Ausa, fundació romana d'època imperial, segle 1-2 després de Crist. No és ibèric. No és ibèric. A Vic sí que s'hi poden trobar els pobles ausatans, allà, el Mercadal i tot això, però la capital, com ara està ben demostrat i amb excavacions d'altres llocs, però semblaria que Ausa, la mítica Ausa, l'antiga Ausa, estaria a l'esquerda de Roda de Ter a partir o des d'abans del segle V abans de Crist. Vic, què hi hauria? És que si penseu bé, Vic no és cap fortalesa. Vic són uns turonets, però per defensar-se ha de fer una muralla enorme. I saltar el riu Meder no és el Ter. O sigui, no és un nucli, tot i que sigui un nucli fortificat, no és una fortalesa, és una ciutat, és un nucli d'hàbitat. Què va passar? Doncs que aquella fortalesa, els romans hi van anar en contra, els cartaginesos que estaven aliats doncs, amb els ausatans van perdre, us ho dic així molt ràpidament, i per tant l'esquerda, igual que Folgueroles, igual que doncs, el cantó de Ceba, el Brull, tot això va quedar més que destruït, abandonat, se'ls va obligar a abandonar-ho i anar a viure a la nova ciutat. I aquí tenim la fundació Ausa. Se'n porten el nom, en lloc de dir Ausa, Ausa és Ausa d'Ausonis. Com és habitual, la presentació del pregó la van fer l'alcaldessa Anna R. i el regidor de Fires i Mercats, Titi Roca. Els representants municipals es van mostrar contents de poder tornar a fer el pregó de manera presencial. El que és important és que es crea una relació amb aquest Mercat del Ram amb la màxima força i il·lusió, i comencem forts, perquè comencem amb aquest pregó de la nostra amiga i companya i vigatana Imma Ullich i Castanyer, i que li he d'agrair personalment que quan li vaig demanar per fer el pregó em va dir de seguida que sí, i vosaltres sabeu el potencial, la força i el coneixement que té de la nostra ciutat, i em sembla que dins d'aquest marc de la ciutat i del Mercat del Ram avui ens podrà fer una gran lliçó magistral i de coneixement segur. Amb el pregó es dona el tret de sortir del Mercat del Ram, que omplirà els carrers de Vic des d'aquest divendres i fins diumenge. Sempre que es va una església en un lloc, normalment és un lloc sagrat.